Et nous avons ici, c'est un castell de Nefetash. Ici, on compte la pinya. Integrant dels castellers de Barcelona des de 1996, l'Eduard dona a conèixer un grup d'estudiants francesos que passen uns dies a la ciutat aquesta mostra de la cultura popular catalana, primer amb una breu xerrada introductòria al món casteller i després amb la projecció d'aquest vídeo. But why make castells? What makes these groups of people in costume clamber over each other like this? I els expliquem què és això de les Human Towers, le Tourment en francès, le Menschenturmen en alemany, com es veuen els castells des de fora, perquè és una cosa única. Els castells el que donen és la imatge aquesta de col·laboració, de treball en equip. Aquests adolescents de França, un cop han fotografiat les construccions que assagen els de la camisa vermella al seu local social, s'afegeixen a la pinya i viuen l'emoció en pròpia pell. D'aquesta manera interioritzen els valors dels castells. Tot el lema aquest de força, equilibri, valor i seny, però a més la germanor que suposa trobar-se aquí amb un grup de persones que intenten fer amb el treball en equip la construcció de coses conjuntes i que amb la suma de la gent ajudem i podem fer coses més grans. I engrescats per la tradició de més de dos segles, alguns s'atreveixen fins i tot a ser castellers per un dia. Una vegada enfeixats, es col·loquen a l'espatllera per practicar la posició adequada, agafar l'equilibri i enfilar-se sabent quines són les passes a seguir. Al final s'aventuren amb un pilar de dos solitari. Ho he trobat molt impressionant. Tenen molt de coratge al fer això. Realment s'ha d'estar molt concentrat. No coneixia els castellers abans de venir, però m'han agradat molt. És molt interessant. Els castellers de Barcelona organitzen aquestes visites a turistes i estudiants d'Erasmus els dimarts i dijous, just quan assagen.